fan 4? Dels 4. 4 de 4. 1, 2, 3, 4. Els 4. De 4. Són 4. Ah, i a les 4. L'1. Du, el nombre 1. L'1. I l'1 de l'1. 1 amb 1. 12. En 12. Els 12. Eren 12. De 12. 12 eren també 12. Ah, els 12. Per 12, el 12. De les 12. 12. A 12. 12. 12 parts. El 13. El nombre 13. De 13. Són 13. 13. A 13. 13 vents. Són 13. Fins a 13. I 13. Un gall de nit. Un cavall